un projecte nacional inclusiu. Nosaltres no tanquem les portes a qui vulgui venir a viure entre nosaltres respectant el que som. Gent a qui reconeixem drets, que han de saber que tenen també deures, com els tenim nosaltres amb el país. El deure de la responsabilitat amb el país que ens ha donat treball i la possibilitat de prosperar. Aquest és un projecte nacional inclusiu, no és un projecte excloent, com algun candidat a l'Ajuntament de Barcelona d'un partit de dretes que deia immigració sí, però només la immigració que parli castellà. Això no té res d'inclusiu. Nosaltres no tanquem les portes a ningú. Vinguin d'on vinguin, si volen ser ciutadans i ciutadanes de Catalunya.